Somos moteros de verdad. Jo vaig en cotxe, vull dir que no tinc res a dir. Però el paisatge val la pena. Recomanat. Som els millors. Millors. Aviam, no, és que això, després d'anar a Valladolid. Tots són uns bajaos. Somos los mejores de los peores. Brown eyes shining, shoreline on the way to gold. And the sun tried to slow along. And we'll all sight of it, one breath tied up in summer's hold. Sepia tones. And if I was ever to leave, I'd say before I go that you're the man.